Visca Bocairent! Visca Bocairent! Vito del Patró Sant Blai! Vito! Silicon de Sama Mare, no sé què. Sentint-te parlar, tu ja coneixes Bocairent bé, no? Jo ja porto 6 anys venint així a totes les edicions de Sí, Choco 6 Rock anys? i a les festes. Jo ja m'ha fet fill adoptiu, a la que van dir que vaig a fer jo el pregó Eres autòcton, no? Eres autòcton. i autònom. Estem així en Santi, que estem així en el balconer VIP. No podia ser per a menys. Acabem de veure el castell de focs artificials, que va després de les caixes. I què va ara? Ara m'ho anem a sopar, que tenim Fabiano, que tu tens el Jo tinc una media de pa. Jo també tinc... I després m'ho anem a desfilar en l'embante. Ja posant Fica així les mantes, anem preparats. Ei! Porta este Valencia Real. Porta este Valencia Real. La millor terreta del món. La millor terreta del món. Conta'm aquell dedique. Pues bueno, jo porto una sala de concerts en Alacant, que dura 10 anys, i soc DJ i DJ també de Cactus. Eres el DJ de Cactus, no? Correcte. I què veus? La vida des de darrere, no? La vida d'altre color. L'altre color, no? La vida tiene un color! Sale més que culs i pelambrera ahí darrere, Sara, ja l'únic Ho veus tot des de darrere, no? Sí. I quina és la feina del DJ? La feina del DJ, pues, per exemple, el nostre grup que no tenia bateria, jo soc, tots van damunt de mi, saps? Com si fora la base, i sobre mi van tots, els altres músics, els cantants, el pianista, el guitarra, el baix, tots. Saps? És la base, és com si fora la bateria. Tu tens que saber quan va cada cançó, clavar cada... Claro, jo tu saps lo que és? Que jo puc enganyar-me, perquè els altres no saps Tu t'enganyes enseguida, i si t'enganyes tenen que cantar això. Ells tenen que apanyar-se. Claro. Saps el que vaig jo, saps què? Però i entonces les bases, quan naix una cançó Sí. de Cactus, les bases les crees tu? No, es creem entre tots i també en l'estudi Marc s'encarrega de donar-li la forma. Ah, sí? S'assenteu i digueu d'ací, no? I Ahir- naix primer la base o naix primer la cançó? Depèn, perquè n'hi ha moltes vegades traiem primer una temàtica, una lletra sobre la que anem a parlar i després anem provant melodies que potser t'han eixit d'altra cosa o algú ha gravat una melodia, una base i tal, i sobre ella diem, però aquesta lletra podríem acoplar-la ahí, ja vam a poder conjugar. I això ho pugem, això ho baixem, no? I anem Claro. jugant ahí fins que al final és el resultat, És un no? mal de cap, és un mal Sí, de cap. no? Estem gravant ara cançons noves i n'havem fet mogolló i no m'ho aprofita cap. Al final hi pegues tantes voltes que ja no saps ni si t'agrada, si no t'agrada. És complicat, però és divertit també. Home, claro, molt bé, molt bé. Tu tens tota la manta, no passa res. No, no. Va. Ara anem bé, no? Esquerre, ¿vale, equipo? El fort va a l'esquerra, l'1 sempre a l'esquerra. Jo em perc, en el ritme em perc enseguida, Ai, el pas. Abril, el pas. Ara. Vale, dreta. Esquerre. Vosaltres seguiu el pas de Maria, que és el bo. Silicon de Sama Mare, no sé què creu. Santi, què tens que dir d'esta experiència de desfilar en Bocairent? És fantàstica, és fantàstica. És com si desfilaran al coi, però és més fred, és més fred. Però la gent, així el calor que dona la gent no és incomparable. I el calor que dona la manta. La mata sobretot. ¡Eh! ¿Bostellarnos el moño? ¡Ale, Bocairent! ¡Vamos, un chapu! ¡Ale, neve! Jo això sí que no sé cantar-ho, cabrón. Bo. Això és com un puro però xicotiu. Com el homes. La veritat és que la germanor que n'hi ha així és... Això és increïble. Jo em sent de Bocairent per un dia. Mira que vam així en pobles i tot desfilant, però com així, Mira, jo sempre dic a tot el món, tot el que vinga a Bocairent, si la collixen com mos han acollit a nosaltres, Jo m'ha sentit en casa, totalment, Que l'any que ve vindré, altra vegada. el Xocorroc, Mira, guarda. el Xocorroc és igual que això. I a desfilar. Això és un ambient de poble, de família, i dona gust, la veritat. Sempre que
tots els xocorrocs, cada any, cada edició, millor. Més ambient de germanor, més festa... Va pujant, no a l'assunt. Anem amunt, família! ¡Al equipo! Com anem de guapes? Molt. Cálamelo, Para va. Home, és que soc saxofonista. Santi, com aniries tu de cabo? Mal. Jo és que soc arrítmic, Tu eres DJ, tu aniries bé. Pero es de postureo. Soy DJ de Photoshop. ¡Ese chapo ahí! Espera, espai. ¡El primo! 1, 2. Ai, anem mal? És que si des de davant s'enganyen. Ai, s'heu enganyat, xiques. Han vingut les de Benissa a controlar el cotarro. I de Cartalla. I de Castalla. L'igual el món miren en cara de estes de qui són? Bocairent és un referent del turisme rural i no és casualitat, perquè Es de pobres més bonitos. és brutal, però a Hay més... menos 10 moratos esta semana així, no sé a on, de que Altea i Bocairent dels pobles més bonitos d'Espanya. I no només turisme rural, sinó arquitectònicament, l'encant que té, lo bonico que és. Y qué buena está la pericana, no me jodas. Increíble. Qué locurón. Increíble, El brutal. herbero... El herberé, tocaed, el timonet No puedo tocaed. probar el herberet, tío. Tenía que comportarme, tío. Tocaed, tú camines el Ya herberé, he tocaed pegado el timonet. ¿Sí? Claro. Para darle sabor, para darle sabor. Ha salido una de la magia, eso es la magia. Eso tan que hoy es Harry Potter en blanco y negro, ¿sabes? Ara que entrem al trio, que és, diguem, la part suau de la marxa, Solo per suau? volia fer-te una pregunta, sí. Quines paraules el mereix la manta de Bocairent? Perquè vull dir, festes de moros i cristians n'hi ha en molts llocs, però que la gent isca amb manta, que és És una molt cosa... autèntic, Está bien pensado lo de la manta. És molt autèntic i està ben pensat perquè fa un fred que pela, tio. Però és de veres que ara ja no fa tant de fred. Però sí. sí que és de veres que està bé que tota la gent, no? Una cosa tan representativa del poble, que tota la gent ho traga al carrer, no? I mantinga aquesta tradició. Això és algo que està molt bé. És una cosa molt bonica, la veritat. I m'han comentat antes també que una de les tradicions també és que n'hi ha mantes que passen de generació en generació. Això també és bonico, Això és preciós. El que manté al final les tradicions és l'herència, Claro, no? claro. I que mola també que menen ja de la festa, que està molt bé passar-se-ho bé i tot això, i mantindre la tradició també està molt bé, que jo, per exemple, que vinc de fora, perquè tu sí que coneixes la gent, però jo no conec a ningú, i així de veres que m'ha sentit molt còmode, saps? Les mantes és una cosa de tradició. De fet, tu arribes a Bocairent i el primer que et trobes és una rotonda Sí, m'ho han dit, una estàtua en l'home de la manta, sí. I és una cosa que des d'ací jo convidaria a veure si algú agarra el relleu, perquè sembla que era una cosa artesanal que es feia, no? Les mantes, i que pareix ser que només hi ha ara La producció parla, no? una persona que les Que fa les fa. artesanalment. Que podrien dir que la producció s'ha perdut un poc. Artesanalment serà mà, o en aquestes coses que són com un teler, no? Suposo que seran telars, però manuals, vull dir, que com es feien antigament o originalment, ja queda poc, saps? Mireu quines vistes, Clara. xiques. Mireu, Jo no ho sé. Ja estem en la plaça de l'Ajuntament. El campanar, preciós. Que bonic. Que bonic. Abril, què diu? Està ple de gent, Bocairent controla. Sí. Com era això? Bona gent? No. Bon ambient. Bocairent, bona gent, bon ambient. I què més? No sé, tot rima amb Bocairent, es veu. Estilazo que tenen així tots en la manta. Paca dins i paca fora, la manta queda bé. Jo tornaria demà. Jo també.
entrada triomfal a la Que plaça. així estem desfilant en caixes de Bocairent, vale, equipo! Che, que llàstima que estiguem arribant a la plaça ja. Hasta no es tenia que acabar Jo en no la volia vida. que s'acabara. Tenia que acabar en la Ràpid, vida. S'ha passat ràpid, les coses Molt consiguen. ràpid, tio, molt ràpid. Això a lo millor no ho tornem a fer en la vida. Santi, tu vas passar bé avui o què? Ha gaudit mogolló, Rafa. Les equipo! festes del teu poble són unes festes molt boniques. Ja fa 6 anys que ven així, a veure quin dia mos convides totes les teves festes. macho. Es convide tot l'any dius que estàs en la fira en Colòmbia. Desgraciat. Bueno, manera que t'ho vas passar bé, eh? I lo que queda, i lo que queda. Que ve més, eh? Sí, i tot l'any que ve te tornen a Ah, la que Colòmbia se i m'ha del ido, meu poble. Una gran experiencia, sí senyor. Una experiencia com Déu Sí, de veres que són bonics. Una llàstima que s'acaben, Rafa? L'any que ve Però de repetim cap. segur. Una llàstima molt gran. Porta bé el pas, que vas Que mal, estem Rafa. així, però de cap. Sí, jo vaig empadronar-me en Bocairent. Jo també, jo Empadronem en Bocairent o què? Ja, estàs bonic, jo tinc la pell de gallina, Rafa. Sos preciós. Que vinguin molts anys, Santi, així. Sí, gràcies per l'experiència, Rafa, gràcies, gràcies. Impressionant. Impressionant, vindré sobrat, però ho promet. Per Sant Blai, que tornarem. Ara també fem això? Com estàs vivint aquest moment? Com estàs vivint? Molt. Sempre. Conclusió, pues esperem en el Chocorroc. Vito, el patró Sant Blai! Vito! Visca Bocairent, visca Bocairent!